Hola, molt bon dia i benvinguts a les notícies. Comencem amb el coronavirus i la recerca d'una vacuna. Degut a la pandèmia que estem vivint provocada pel virus Covid-19, investigadors de tot el món busquen una vacuna desesperadament. El Regne Unit destina 40 milions d'euros a 2 investigacions i, com ell, països sencers tracten de descobrir la vacuna que ens salvarà. Estats Units, la Xina, Rússia i desenes de països a través de la OMS treballen a contrarrellotge per a crear una vacuna que trigarà mesos. Segons el viròleg Adolfo García Sastre, un dels viròlegs més destacats del món, els científics trigaran un any en aconseguir una vacuna. La comunitat científica, representada pels investigadors amb el suport econòmic dels governs, es deixa la pell dia a dia, alguns fins i tot pressionats pels seus presidents, ansiosos per reconeixement i beneficis. Són molts els països que busquen una vacuna, països desenvolupats i amb recursos de capital que porten mesos intentant parar aquesta pandèmia. La recerca de la vacuna porta mesos en procés, gairebé des de que la infecció va propagar-se a Wuhan, la Xina. Els científics expliquen que la vacuna no estarà fins l'any 2021. Científics de Suïssa podrien tenir una vacuna en 6 mesos i Trump assegura que els Estats Units tindran una vacuna a finals d'any, ja que, com ell mateix explica, està pressionant molt els investigadors. Cada vegada aquesta malaltia s'expandeix més, la mortalitat incrementa i les infeccions també. Aconseguir una vacuna serà la solució definitiva per erradicar la malaltia a nivell global. Després de la propagació del virus per tot el món, els investigadors s'han llançat a la recerca de la desitjada vacuna, però estan col·laborant o s'està intentant fer una cursa per guanyar els beneficis? A aquesta pregunta la resposta és complicada. Hi ha molts científics d'arreu del món que estan unint forces per aconseguir una vacuna ràpidament, però està clar que hi ha països que no estan col·laborant i les seves úniques intencions són els beneficis i el reconeixement internacional. És experta en epidemiologia i membre de la Càtedra de Malalties Infeccioses i Immunitat de la Universitat Central de Catalunya, ubicada a Vic. Oriol Mitjà lidera el primer assaig clínic a Catalunya amb fàrmacs existents, promogut pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, amb la finalitat de frenar la capacitat de transmissió del coronavirus. Però hi ha més científics implicats, com Adolfo García Sastre, investigador espanyol catedràtic de Medicina i Microbiologia que busca una cura a Nova York. També, a casa nostra, en Julià Blanco, investigador de l'equip del doctor Bonaventura Clotet, s'ha proposat trobar una vacuna eficaç. La OMS també fa investigacions amb grups de científics per combatre el virus. El viròleg Luis Enjuanes porta 35 anys estudiant els coronavirus. Treballa amb patògens com el que causa el síndrome respiratori agut greu, SARS-CoV-1, o el MERS-CoV, el més letal, que mata a 1 de cada 3 persones. Ell i el seu equip suposen una gran esperança de trobar la vacuna. Per saber més sobre la creació d'aquesta vacuna, parlarem amb la científica Brittany Clare. Bon dia, Brittany. Hi, thanks for inviting me. Brittany, com a científica especialitzada en la creació de vacunes, ens podries explicar com es fa una vacuna? Yes, sure. In the first part of the process of making a vaccine, the scientists create an antigen that when it's in our body is going to generate immune response and therefore immunity because our system is already prepared. To make it, scientists have to work with pathogens that generates the disease. That is to say, the same virus. The virus is insulated and scientists make changes to it to preventing the virus from replicating. To this virus, they take the pathogen effect and now it can produce damage. In the second part, when the antigen is refined, scientists add auxiliaries to make it more powerful. And we add preservatives that will make the vaccine to remain well or to combine antigens. So with one injection is insulated against vaccines disease. With I prepared, we created this vaccine. Moltes gràcies, Brittany, per haver acceptat aquesta entrevista. It was been a pleasure. Però no només els investigadors poden parar l'expansió del virus. Exacto, hay un grupo de chicos jóvenes llamados Stay Homa
que han hecho diferentes canciones para animar a la gente a que se quede a casa y que cumple las obligaciones de sanidad. Estos 3 compañeros de piso de Barcelona comenzaron a hacer canciones en su terraza y decidieron compartirlas con el mundo por Instagram. En sus canciones han conseguido que aparecieran distintos artistas, como por ejemplo María José Yergo y entre otros. Stay Home es un trío musical catalán que surgió, como he dicho antes, a raíz del confinamiento. Y hay 3 integrantes del grupo, que son Klaus Stoink, que es el trompetista, Guillem Bolt, que es el otro trompetista, y Ray Benet, que es el bajista. Además, el nombre Stay Home es una derivación de Stay Home, que en inglés quiere decir quédate en casa. Las 3 canciones que compusieron fueron publicadas 3 días seguidos. La primera fue publicada el 14 de marzo de este año, desde el canal de Instagram de Benet. Al día siguiente colgaron la segunda, desde la cuenta de Bolt, y la tercera en la cuenta de Klaus. A partir de aquí, y visto el éxito que tenían, abrieron cuentas con el nombre del grupo en diferentes redes sociales. Sus canciones grabadas en la terraza recuerdan con humor a todo el mundo que se tienen que quedar a casa y se tienen que lavar las manos. Además, las canciones son en diferentes idiomas mezclados, como por ejemplo el catalán, el inglés, el español y el portugués. Gracias a estas canciones, la gente se queda en casa y tiene más en cuenta las medidas de protección contra el virus. Además, han conseguido tanta fama que el 31 de julio en la sala de Apolo harán su primer concierto para sus admiradores. Hasta aquí las noticias de hoy. Buenas tardes.